La presó de Pilats de Tarragona ha acollit l'acte d'homenatge a 233 ebrencs i ebrenques que van morir per la repressió franquista. L'acte ha consistit en la lectura en veu alta de tots els noms i una ofrena floral conjunta. Hi han participat familiars d'una cinquantena de pobles de les Terres de l'Ebre. Pues he aconseguit poder vindre en aquest acte, saber on està Munyà jo, que no ho sabia, omplir un buit que a mon pare li hagués agradat. L'acte ha estat organitzat pel Departament de Memòria de la Generalitat per reparar i donar a conèixer el lloc d'enterrament de les famílies. Un homenatge necessari, merescut, i que pretenem que sigui també un element de reparació per als familiars que sou avui aquí i pel conjunt dels ciutadans i ciutadanes de l'Ebre. Abans de l'acte s'ha fet una visita també a les diferents fosses i espais de memòria del cementeri. Se fa aquest acte concretament en record exclusivament dels ebrencs per les característiques de la repressió que van patir. Doncs perquè heu de tenir en compte que més de 30 persones van ser afusellades a Vinaròs, 30 i pico també a Lleida, també a Gandesa i a Barcelona, però la majoria estan enterrades en aquest cementiri d'aquí a Tarragona. Tot amb l'objectiu d'homenatjar i dignificar les víctimes de la guerra a l'Ebre. És el meu avi, que el van afusellar aquí, va estar sobre 7-8 mesos empresonat a la presó de Pilats. Li van fer un consell de guerra i el van jutjar perquè era d'esquerres. Van vindre uns de, no sé si eren d'Amposta o d'uns pobles, a fer la saca allí al poble de Sant Jaume. I ell se va ficar davant i va dir que aquest poble no es matava ni s'emportaven a ningú, que primer passarien per damunt d'ell a això. Bueno, van voltar, ell va salvar els capitostes del poble, que la majoria eren de dretes. Després, en ell, quan se va acabar la guerra, lo van empresonar i el van jutjar. El meu avi va demanar molts de... o sigui, a veure com se diu, d'avals, perquè, bueno, que la gent del poble que ell havia salvat, incloent l'alcalde, que li fessin un informe bo. No li van fer cap informe, mai en la vida, i bueno, i el van afusellar. Des de la conselleria s'ha posat també l'accent en el compromís de preservar la memòria democràtica per fer front a l'auge actual de l'extrema dreta.